Vídeo número 5. Eines rectes i semirectes. Anem a dibuixar primer una recta. I això ho farem fàcilment amb la icona recta que activarem. Necessitem dos punts, el punt A i el punt B. Aquesta recta té una equació que ens apareix a la vista algebraica. Aquí la tenim. Si m'interessa puc canviar aquest tipus d'equació. I això ho farem molt fàcil. Anem a l'equació, botó dret, i aquí tinc diferents formes d'expressar l'equació d'una recta. Per defecte ho tenim en aquesta última forma, però puc canviar-la, per exemple, en aquesta d'aquí, que s'anomena forma explícita. La recta continua sent la mateixa, però l'aspecte ha canviat de la seva equació. Ara el que farem serà canviar algunes característiques de la recta. Per fer això, la seleccionem, botó dret, i anem a propietats. Aquí tenim diferents pestanyes. Si per exemple m'interessa canviar el color, activem la pestanya color. Per exemple, vaig assignar-li un color blau. A continuació, variem el seu gruix. Activo la pestanya estil i li baixo el gruix a 3. Una línia una mica més fina. I acabo canviant el seu aspecte. En lloc de ser de línia contínua, vaig a canviar un aspecte de línia discontínua. Aquí veig els canvis. També puc variar les propietats de la recta d'una altra forma, utilitzant el grup d'icones que apareixen a la vista gràfica. Per exemple, selecciono la recta i aquí puc canviar el seu color. Aquí era color blau, ara per exemple li canvio a color vermell. Vaig a canviar el seu aspecte i també ara vaig augmentar el seu gruix. Aquí tenim per tant la recta amb característiques diferents de les que teníem en un principi. Si vull eliminar, perquè no m'interessa el que apareix a la vista gràfica, puc esborrar-ho directament, o també hi ha una altra opció que és obrir un arxiu nou i no guardar els canvis. Si no els guardo, em torna a aparèixer una vista gràfica totalment neta, sense cap mena d'objecte que hem pogut dibuixar anteriorment. Ara a continuació traçarem un segment. Aquí també podria variar les seves propietats, o bé emprant aquest grup d'icones, o bé directament, botó dret, anar al menú de propietats, a les seves pestanyes. O una semirecta. Necessito també el punt extrem i un altre punt de la semirecta. Aquest serà el punt extrem i aquí serà un punt qualsevol de la semirecta. També podem canviar les seves propietats a partir del grup d'icones o també, com sempre, al botó dret obrint l'opció de propietats. Sempre exactament igual, molt senzill. El que farem serà, per exemple, amagar el punt D, el seleccionem, botó dret, amago l'objecte i també vaig amagar l'etiqueta de la semirecta, aquesta etiqueta G. Selecciono la semirecta i amago la seva etiqueta.